Cap a 8:45 del matí, els bombers han rebut l'avís d'un incendi en una xemeneia d'un habitatge del carrer García Humet, al centre de la ciutat. L'incident no ha provocat cap ferit. En pocs minuts, 4 dotacions de bombers han apagat el foc que s'havia produït en la xemeneia d'una llar. Les dues persones que en aquells moments es trobaven dins l'habitatge han sortit il·leses després d'haver estat alertades pels veïns que han vist sortir fum des del capdamunt d'una casa de 3 plantes. La policia local ha procedit a regular el trànsit que s'ha vist molt afectat a causa dels talls als carrers Sant Antoni, el mateix García Humet i un tram de Nou de Sant Pere fins a la Creu Gran. Els bombers han informat que el foc ha afectat la xemeneia per a l'extracció de fum de la llar i una part del sostre de fusta de la tercera planta de l'habitatge. Les línies 1, 3, 6 i 7 de TMS han hagut de canviar el seu recorregut pel carrer Salmerón, un itinerari que han pogut recuperar a mig matí.